Benvinguts i benvingudes Forelluts i forelludes. a un nou capítol. D'Agres i dolces. En sèrio ho dius? Ah, sí. Agres i En sèrio? dolces. Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Què has És fet que- de l'última volta que es van veure avui? Bof, és que no sabeu el temps que fa que no gravàvem encara. Això no ho digues. Vale. Que és que des que estàs així, bof, Això va pujar de nivell. bof. La nostra plaqueta que ens va regalar l'editor. Tan xula. Vale. Doncs pues bé, has anat a França i has tornat. He anat a França, he tornat... I de això tot. ens va fer prendre una decisió que no anem Una a justificar-la dràstica. ni anem a excusar-se ni res, simplement anem a Dir, passar... tenim moltes coses, entonces... Anem a fer oficial que ara pujarem els capítols cada 2 setmanes. Ara vos ha de fer tradició veure cada 2 setmanes. Un Ja dimecres està. que vos oblide. Perquè jo sé de gent que està Molt obsessionat. el dimecres a les 8 pendent a veure quan és el capítol i jo Sí. dic, no pot ser. Pues Sí cada que dos. pot ser, que no passa res. Cada dos, i ja està. I punt. Recordem que les nostres xarxes socials són @agresidolces, En tots puestos, En en Twitter. TikTok, en Twitter i en Instagram sí? i en... Ja està. I En que tenim un YouTube. canal de WhatsApp per si voleu entrar, doncs mos ho dieu i Posarem us el passem like. l'enllaç. Claro. No, que ho posarem en les stories. Sí. Si no. En les stories per este capítol també han posat una cosa que era, com és un capítol universal, o sigui, un tema universal, van posar en les preguntes en Instagram, en les stories, preguntes i enquestes i això per saber què opinava la nostra audiència o quines eren les coses de la nostra audiència. Tot anònim i ara després anem a veure què mos han dit la nostra audiència. Si voleu participar d'això, doncs mos heu de... Seguir. No que fa falta, podem participar sense seguir-nos, però si mos seguiu millor. Claro. I per comentar aquestes coses que mos han passat i més coses, Sí. òbviament, que anem a A comentar, parlar d'este tema, hem portat a, òbviament, dos Sí. amigues, fans, molt fantíssimes, ara que vos ho diguen. i això, anem a parlar del tema de l'amistat en Elena i Maria Maria. Ferrus. I estem així... Com esteu? Hola! És que este capítol serà molt difícil per la risa. Sí. Sí, Bueno, Pues yo molt estoy bé. súper ilusionada de estar así. home, és que vosaltres sou Tenia- fans. No, Molt, no, molt no. fans. Totes les Número setmanes. Ahí estem esperant a que traguen el capítol. I diria que els vostres pares més. Sí, ho veig en mi família, sí. De fet. Quan Que podem. risa, Les m'encanta. setmanes que podem. Però una cosa, el vostre pare és Tomàs Ferrus? No. No està más Ferrus. Però és millor, és Paco Ferrus que és És millor. Paco. Tomàs Ferrus, tot Tomàs Ferrus, tot Tomàs... No és això. No és així. Estaria molt guai. Bueno, el primer és dir que mos han portat, perquè anem a parlar del tema de l'amistat, Sí. i clar, vosaltres sou germanes, això, no podeu tindre dos punts de vista d'amistat molt diferents, però sou amigues nostres, òbviament, i sí que teniu diverses perspectives d'amistat, perquè vosaltres heu viscut en un poble i en una ciutat, bueno, no heu viscut en un poble, però sí que teniu molta part dels vostres amics del poble. Sí. Entonces, per El poble d'Agres? Ah, sí, Sí. de este poble tan bonico. Per curiositat. Entonces, per veure aquest canvi, també els amics que es fas després en un futur en la universitat, quins són més duraders, bueno, aquestes coses que es Tots parlen de estos l'amistat. temes que es parlen i que tot el món pot tindre la seva opinió i pot deixar-la en els comentaris del vídeo de YouTube. I per això vam fer unes enquestes a Instagram Sí. a veure què és el que opinava la nostra superaudiència. Aleshores, anem a la primera pregunta, però primer parlem-la nosaltres i veiem què posen. Quina pregunta és? Què li fa falta a una persona per ser una bona No, amiga? què és per a tu un bon amic o amiga? Què penseu? Vale. Vale, jo primer havia contestat a la caixeta perquè Perquè és Sí. fan. sempre Som participe. fans. I jo havia ficat una persona que s'interessa per tu. I en això em referís que, pues, que es preocupa per tu, que Clar. de volta en quan et pregunte ai, com va, tal. A mi això m'agrada molt, pense que li interessa a la persona i li importa. A molta gent li s'olvida. Sí, que- també. que- també. que A mi moltes preguntar. voltes se m'olvida. I- Però Sí. Sí. També és de veres que si la persona no viu en el mateix lloc que tu, és difícil pensar, vaig a parlar-li per WhatsApp, sempre és molt millor veure's en persona, entonces Clar. hi ha voltes que I també hi ha això voltes... s'olvida o es deixa per un altre moment. Jo he de dir que Elena, no és per dir-te tu res, Elena és de les amigues meues que més em pregunta com estic i com em va la vida i cada setmana Jo crec que ja ho té apuntat l'agenda una volta a la setmana i de parlar. preguntar. Ara la gent que no li parli tant se va... Aquí, que estic pensant Claro. aquí, que estic pensant una cosa. no Això sé que ha dit ella també és important perquè a lo millor ara n'hi ha amigos nostres que estan dient però estos de què parlen si a mi no em fa el cas i no sé què.
Bueno, no estem Jo, per mi, generalitzant. un amic no és el que més te parla, però és Clar. de veres No. que jo, gran part de la vida, pues la fem a Sinares i a vosaltres vos tinc superpresents, entonces és que al final sou els meus millors amics. Entonces vos parle molt, sí. Sí. I també que aquí que tinc la sort de veure, bueno, mos veig Ara ja En la és de totes les internet. setmanes, diverses voltes. Claro. Claro, és que també hi ha diversos tipus, jo crec, d'amics, en plan de, pues, si sé que vaig a veure a aquesta persona i sé que per WhatsApp a lo millor no parlem tant o el que sigui, dius, no passa res perquè sé que d'ací no sé quant de temps anem a veure. També hi ha diverses coses. Total. Què va posar la gent? No cal que llisgues el nom. Bueno, jo el que ha dit sí. ella d'interessar-se, jo sí que te ves que a altres no sol preguntar molt lo de com estàs, què tal, no sé quantos, però Això sí és que molt és lo que sol fer jo, bueno, no ho faig volent, ho faig sense voler, que és quan me'n recorde d'algo, dic, hola, me'n recordat d'això, i ja està, no per res més, perquè, l'has sentit aquesta cançó i M'ha me'n recordat de tu. Això és guai, Clar. també. Això ho faig És molt molt jo, bonic, i, sí. o, per exemple, Marina, la nostra ajudanta, que li encanten els capvespres, Sí. a voltes veig en TikTok algo de capvespres i li ho envio. O ella veig que ha republicat un vídeo de sushi i li dic, para, tia, perquè em fa molta fam. Jo també, I jo així soc està. molt també d'enviar molts memes i coses. Sí. Això és guai. Soc molt. Fa il·lusió que t'ho envien. Jo Mira. sí que separe molt el que és d'amics, de que es veus en persona molt, i amics que no es veus tant però pots mantenir la Clar. relació. I això per mi És és més difícil. complicat quan està més a la distància. És molt difícil i Però és sobretot... que no, la gent no sol prendre-s'ho molt personal si no li parles molt, o si no, No, te parlen molt. és normal, perquè jo crec que ens És passa a el tots. tàctic. Sí, a tot el món. A tot el món li passa. Claro. En l'Instagram Sí. em posa, per exemple, estar per a tot i ser un suport que diu les coses com són, siga el que siga, i fer costat sempre. Això em pareix molt bon comentari, perquè em pareix que un bon amic i un dels millors amics ha de dir-te les coses encara que el facin mal. Perquè si Sí. no, pega com l'hostieta. Qui no el coneix, o sigui, qui el coneix millor, no va a pegar-te-la aquí. Claro. Tiro. Sí. Qui no el coneix, perquè a lo millor es pensa que és un comportament més normal i a lo millor no, i entonces el diuen tal. Sí. S'ha de ser sincer, sí. Sobretot que els amics Exacte. tenen l'avantatge que si te coneixen molt bé, saben bé quan estàs fent alguna cosa, perquè realment vols fer-ho o ja perquè te diuen no estàs pensant molt en el que els demés puguen pensar Claro, el que... o estàs I fent sí que coses te sense diuen pensar i sí... Pensa pensar per més. tu i què és el que realment vols fer així, què és el que realment te va identificar, bueno, Molt no bé. sé. Sí. Una gran veritat. Per exemple, una altra persona ha dit estar en les bones per a celebrar, però sobretot en les males per a escoltar. Sí, escoltar. I això és escoltar, no jugar, no, Claro. no opinar, escoltar. Claro. Sí. Escoltar és importantíssim per entendre una persona, jo crec. Sí. I sentir-te escoltat, no sols escoltar i després quan vulguis contar lo teu que no t'escolte. Veus? Totalment. Un aparegut és un lloc segur sense judicis que escolta, aconsella, compartix, celebra i estima. Molt Que bé. bonico, que Els nostres seguidors són tan bons. Som molt poetes, no? Sí, està perfecte. Jo diria una altra cosa, que uns poden ser molt de preguntar-te, d'interessar-se, de poder parlar amb ells de tots els temes, però també poden vindre amics sols per estar de festa o Hi ha sols per... amics per a moltes coses. Clar. A mi em pareix bé, en plan, que tindre amics sols en plan, per moments concrets, perquè és que si no seria insostenible. Sí. Tindre una relació molt forta amb tanta gent. O sigui, tanta no, però... Després també tenim aquella persona que simplement sap estar al teu costat sense demanar-ho. I també és molt paregut a un bon amic és casa. Baf. Que bonic. Casa, això és lo... Com safe place, és com quan estàs allà i el sents com Tal qual. perfecte. Plan, perfecte no, però... Com Sí, a gust. safe place. Sí. Sí. És No bonico necessària que l'amistat. que no bonico que es pareix a moltes amistats que tenim nosaltres en el poble, que és com se'n van i a voltes en estiu estem molt units, però se'n van i passes com 3 mesos o 4 sense veure-les, que a mi em passaven elles antes perquè ara com ja A mi em vivim en passa amb València. elles. Clar, doncs una persona ha dit que si ho és, ni la distància ho separa. Totalment. Completament. Molt xulo. O sigui, si no us veieu i no n'hi ha ningú interès en un any, o sigui, per replantejar-se-ho. Clar. Sí. Que el límit és un any. Entonces. No sé, Són per dir totalment- alguna cosa. Però, claro, que quan el passe algo, encara que siga que el conteste les històries quan puges que t'ha passat algo bo, Sí. i que el conteste i el diga, ai, que guai, m'alegre,
que ja no em falta ni dir lo típic de a veure quan es veiem, perquè n'hi ha moltes que és impossible, i sobretot quan has estat en l'institut en un puesto, en la carrera en un altre puesto, en el màster en un altre puesto, i és com un cúmul de gent de molts puestos diferents que no pots veure tant com voldries. Jo tenia un profe que I vas dir, sempre "Ai, que deia, crideu als amics, digueu-los que es voleu, perquè realment tu no saps quin dia potser ja no el vas a tornar a veure. No? És un poc molt Sí, extrem, negatiu, però és la realitat de que dius, valora la gent que tens alrededor i a la gent que estimes, perquè també ells se mereixen sentir-se Claro. volguts. i per almenys valorar-lo, si ja heu passat moments guais, valorar això. Encara que jo tinc ara una amiga que viu en Califòrnia. Entonces jo des d'ací, o sea, no es veiem en un any i tal, però de veure quan parlem, i l'altre dia vam parlar de que el viatge de Camí de Santiago que vam fer ella i jo i més gent, va ser de les coses més especials i dius, és que encara que no parlem o no es vegem, perquè a mi, no sé, ja suposo que tornarà en algun moment, però ja hem tingut algo especial junts i guardar-ho. Sí. Però parlem d'algun tema. Per exemple, fa falta tindre amics? Sí. Sí, jo Completament. crec que sí. A lo millor no fa falta tindre moltíssims, però jo crec que sí. És com, a veure, és necessari, igual com a la família a voltes també és necessària, els amics. Pense que està més, perquè jo, o sigui, n'hi ha casos segur de gent que no té família, però els amics que són com, no és part de la teva sang. Sí. Vull dir que els amics Poden pots ser fer-los sangs. a partir de la vida. Sí. Entonces pense que sí. No sé si estries del tot, perquè n'hi ha amics que t'han caigut i dius, veus, jo he sigut amic d'este perquè hem coincidit en on siga. En l'espai-temps obligat. No sé Jo crec que els amics no és ni que és la família que tries, sinó que potser el cau un poc per casualitat. Sí. Perquè, per exemple, elles, si no haurem vingut mai a Berenets d'Agres, no s'haurem conegut. O potser haurem vingut a Berenets d'Agres, però no haurem considerat tant. No Això haurem- hauria sigut més difícil, potser. No sé. Sí, perquè hi ha molta gent que ve a veure els Aragres i que no No pensem igual, Sí. o no pensem igual i som amics. Claro. Sí, això també me passa. Jo crec que són diversos components. Sí. És Sort, sort, tindre algo en comú, també. clar. La vida. I Una voluntat, química. un poc de voluntat, també. I també, sí, completament. I parlant de lo de que cada un té uns interessos i cada un té una forma de pensar diferent, Sí? creu que es pot, això és una pregunta que vam fer en Instagram, que creu que es pot tindre amics en pensaments diferents al teu? Jo sí. Jo tinc... Jo pense que sí, mentre penso aquest que sí. pensament no em priva de la llibertat a mi. Ja. Va ser rotunda la resposta dels nostres seguidors, un 90 i pico % van dir, A veure, ho veig ja. van Sí. dir que sí. Van dir que sí. Sí. A veure, jo penso que sí. Un 93%. És que també cada persona és un món. O sea, cada Sí. persona pensa d'una manera, entonces és molt difícil a lo millor trobar a una persona o a diverses persones que pensen exactament igual que tu. Això és Exacte. I impossible. que les persones anem evolucionant, que També. jo a lo millor tinc una opinió d'algo, conec a moltes persones que me van enriquint, diguem-me, el que ells pensen i al final vas un poc matisant el que tu Clar. opines. Claro. O dius, ai, el dones compte de coses, dius, mira, això, Sí. no sabia això i em fa canviar. Gràcies a parlar d'això, però sí. A mi em fa molt obrir-me, el tindre amics que, Mm. pues, que pensen molt diferent a mi en moltes coses. Pense que també és important que aquestes persones que pensen distint tinguin una base en comú en tu, que siga els valors per mi. Clar, alguns valors importants per a les persones. Jo sí que pense que es pot tindre... O sigui, es poden pensar diferent perquè n'hi ha amics, això, que no són de compartir totes les opinions o de discutir sobre temes i n'hi ha amics que sí. N'hi ha amics en els que necessite parlar de les coses que em preocupen i les coses que em preocupen a voltes és el que passa en política o el que passa en el medi ambient o temes així que són un poc conflictius o que sí que donarien a disparitats i vull discutir en aquestes persones o vull parlar de lo indignat que estic, de lo que ha fet no sé quin govern o el que siga i sí que ha d'haver un mínim d'estar Claro, d'acord. claro. També està bé tindre, crec que en sociologia es diu llaços febles, o sigui, estan els llaços forts, que són aquestes persones molt paregudes, i estan els llaços febles, que són persones més diferents per distància, però on viuen, per context, per ideologia, que és com que t'ajuden a arribar un poc més lluny, a tindre informació Claro. d'altres llocs. Això també és important. Que t'enriqueixen, també. Claro. Molt bé. Però no significa que som amics de la gent que vol llevar molts drets. Tampoc estem Sí, d'acord. però sí No, que és de estem veres que d'acord. jo ho pense i al final la gent que més propera tinc a mi són prou similars. També això està xulo perquè si tu veus la vida d'una forma i la teva amiga el veu d'una forma que no té res que veure, seria un poc complicat a l'hora de fer plans, de Clar. pensar en coses, no sé. I al final tu també arriba a un punt que més o menys vas
triant un poc qui I te van triant. També, Lit. però més o menys com tu pots anar triant també, jo crec que vas buscant més a gent més Tu afina a sí, tu, tu sí. que no, però que et trobes Sí. més a gust. Al Sí. final busques aquesta gent i dius, pues mira, La vida te ho va m'apeteix triant aquesta també, gent, tu, perquè és un... Sí. És que, Com clar, un conjunt entre triar-ho tu, que el trien a tu, o casos que poden passar en la vida, al final. que no estigues incòmode, o sigui, que Claro. És això, estar Jo a crec gust. que també si tu estàs lloc. fent molt per ser amiga d'una persona i notes que aquesta persona posa més distància o no està tan còmoda amb tu, tampoc cal també donar-se forçar la compte. connexió, aunque tu Clar. li veig que dius, és que seríem millors amigues, però així i tot, a voltes n'hi ha que acceptar de dir, és que en este moment no és el moment o no està en un moment de la seva vida que vulgui conèixer a molta gent nova. Clar. No se sap, però Això també és un tema, és eh? complicat d'acceptar un poc, jo crec. Sí, deixar de... Perquè jo crec És que un- a totes és un ens gran ha meló. passat. És un gran meló. És un gran meló. Els meus amics de tota la vida van ser amics, els meus millors amics dels 18 anys, i després ja, per coses, van deixar de ser amics, i és un gran meló. El dir, vale, fa falta que intente seguir sent amic, fa falta que ho deixi anar i ja està, pues al final dones compte que mira, que ara no podríem ser igual d'amics que érem antes, entonces ho deixem en el temps que vam ser amics i ja està. Clar, Però igual això la vida costa un no poc, és eh? una Bon és que record. Clar. al final no sap quan vas a tornar-te a trobar aquesta persona. Exacte. Vosaltres teniu amics de Cidagres, bueno, i tots tenim un poc amics de diverses coses. Vosaltres, dos àmbits diferents són les amigues de Xàtiva, no? Que és d'on també sou vosaltres, a part d'Agres, i de sí. Crec que anava a dir la pitjor, no és la pitjor. La màxima diferència que trobeu, jo crec, és l'edat. Jo crec que, per exemple, en Xàtiva, jo crec que les vostres amigues són de la vostra edat, Sí, la majoria. Menys de la banda, però perquè això és més familiar. Què ho conten? Clar. Conteu, home. mira, jo per exemple en Xàtiva he anat a un col·legi de tota la vida, des de xicoteta, i pues, has anat en molta gent, però més o menys la mateixa gent, i jo les meves amigues d'ara de Xàtiva són pues, que les conec des de xicotetes i som totes de la mateixa edat, i això també està xulo perquè vas visquent les coses a la volta i no sé, veig que o sea, és el que he viscut sempre. Clar, Però després igual. així en el poble o sea, tenim un grup molt gran Que t'enjuntes en tots. clar, que al final. s'ajunten tots i per exemple Ramon és més major que jo i em duc superbé i el considero amic meu i a tu també que tens un any més o a Marina per exemple que és més xicoteta Però menys. o molta més gent. Sí. I en Xàtiva no sou vosaltres dos del mateix grup d'amics, no? No. No. Clar, jo Però en la vaig- banda sí que tenim els mateixos amics. clar, per Sí. exemple la banda és més com si fos un poble però, o sea, no és un poble però com les amistats més Sí. com si fossin d'un poble Sí. perquè com tampoc hi ha tanta gent de la nostra edat, Clar. tants joves, se'n junten més de més edats. Completament. Exacte. I tu? Sí. Què dius? I El tema. jo penso que en la ciutat és com més... uns grups més... no tancats, però sí que tenen la gent més pareguda entre ells, tots molt similars, t'enjuntes en gent molt, molt, molt pareguda i a més tots de la mateixa edat, això sí. És com raro si vas en gent d'un any més, d'un any menys. Bueno, passa, però com que no és tan comú. I així jo ho trobo, i per mi és de les coses més xules, de veure gent que potser tu fa uns anys estàs vivint aquesta etapa de la vida i ara eres amiga d'una persona que està en aquesta etapa de la vida i luego després de gent que està on tu vols estar d'ací uns anys i la veus i és com... A mi m'encanta. No sé, a mi aquesta dinàmica em pareix xulíssima dels pobles. Bueno, pobles, falles, bandes de música, Clar. tot el que sigui una associació on se mescle gent de diverses edats. Molt A bé. mi això m'agrada molt, sí. Que guai. Que tot té avantatges i Sí. inconvenients, sí. En tots els puestos es troben, veritat. No vas estar perfecte en tots Sí, els puestos. però bueno, Bueno, però sí. al final és estar a gust. Quina pregunta tenia més en Instagram? Anem a veure-ho. Los amigos que se cuentan con los dedos de una mano. Quants millors amics o amigues Claro, tens? la diferència entre la vida real i Instagram. Perquè en Instagram estan els close friends, millors amics, mejores amigos, i no reflecteix molt el que és la vida real. No. Perquè En Instagram, per exemple, poso millors amics tens en la vida real, tenim un 78% que té menys de 5, entre 5 i 10 un de 9% i més de 10% més de 10 amics un 3%. O sea, més de 10 millors amics.
Claro, molt poques persones tenen més de 10 milions d'amics. Clar. Que afortunades, 6 persones. Que això falta veure com són... Pues jo crec que no és molt afortunat tindre més de 10 milions d'amics, perquè Si tens que contar-li-ho a tot. Jo és que no es compte com a tal perquè no sé, moltes voltes no sé on Clar. posar la barrera. és que és, molt, és Sí, molt, van un canvi de molt canviant gradual, no és una línia No. que va pujant. I per mi és el cercle d'amistats és un cercle que va com, no sé, és com... Té moltes variants una amistat. Claro. Té moltes variants una millor I amistat. el propi mateix amic pot estar en alguna temporada més proper a tu i després en una altra temporada més llunyà. Claro. Per exemple, bueno, Arturo Casabuena, Va. que en estiu jo sempre estic en ell, sempre estem xerrant un munt. Companys de truc. I ara, sí, companys de truc. Bof, és que la carrera del truc va ser molt interessant. Suerte de principiantes, un poc. Tots els dies en la piscina intentant Ahí intentant ensenyar-se. entrenar-se, sí. I ara, durant l'any, pues, mos veiem menys i la relació és un poc menys, però bueno. Claro, però és Sí. normal. Mm. A mi, jo després de quintos vaig intentar fer una llista de totes les persones en les que m'havia passat bé i era una situació concreta de 4 dies concrets i així i tot no vaig saber ordenar, saber en qui i tal. Sí. No fa falta Són massa classificar-ho. complexos. Jo crec que no fa falta apuntar-los. No. Te ho passes bé quan t'ho passes, necessites a qui necessites, Claro. quan es necessite, i així, pues, bueno, molt la dinàmic. vida és molt diversa, Dinàmica. molt gran. I per això de no saber posar el límit passa lo de millors amics en Instagram. Ahí, a mi em passa, molt. Literalment. Completament. Vam preguntar quants millors amics tens en Instagram. I li dic a ell, quins rangs posa? Perquè posa de 0 a 10, de 10 a 20 i de 20 a 30, o com? I em diu, Jo no, vaig dir no. posa de 0 a 30, de 30 a 50, de 50 a 100. Però no per el meu cas, Rangos, no per el meu cas, sinó perquè conec casos. Que el teu cas... El meu cas, Perdona que et diga. ara vaig entrar i tenia 106 millors amics, hauré de buidar, però jo crec que... 106, hauré de buidar. Hauré de buidar. Sí, literalment. Hauré de buidar la gent perquè jo sé de gent... Però això passa perquè te'n vas d'Erasmus i els dies després de l'Erasmus com a que normalment és la gent de l'Erasmus clava millors amics i comencen a pujar coses de l'Erasmus amb millors amics i claro, pues allí és coses diferents. Sí, I jo Instagram acabo no de és tornar la ara, realitat. però igualment hauré de buidar. Pel Digues simple els percentatges. tenim menys de 30, un 36%. Entre 30 i 50, un 32%. Entre 50 i 100, un 26% i més de 100, un 7%. Molt bé. Està prou equilibrat, però que tu coneixes gent que tindrà més Tu de quants 100. en tens? Sí. Jo vaig posar entre 50 i 100, perquè Igual. no ho vaig entrar a mirar exactament, però... sí Entra que ara, sé. mira. No. Tinc el mòbil fora, si voleu. Jo sí Sí, que en tinc jo més de igual. 50. Jo més de 50. Jo entre 50 i 100, per ahí. I és el que acaba d'entendre per què. Alejandro, no sé si encara ho fa, el que fa és, segons la història que puja, em posa un. Si jo sap el que ho veig en aquestes persones, les poso. Si no, les lleva. I té un trajín. Però això és una Això té faena. que ser I se'n recorda una empresa de faena. llevar i posar millors amics. És una Exacte, faena. sí. Un trajín que pa' Al aquí. final Però sí. no te'n recordes. Podem parlar de si enjuntar-te en un tipus de gent el fa ser com ells, un poc. Lo de dime con quién vas y te diré quién eres. Per exemple, es pot dir així. Jo crec que sí. No per ideologia, sinó que com és la persona, perquè així vaig entrar en un terreno pantanoso Mare meva. i és que hi ha persones que potser tendeixen a ser o tòxiques o egoistes o el que siga i moltes voltes si aquesta persona s'enjunta amb gent que no és com ella ahí aquestes relacions no funcionen. Entonces, a lo millor o n'hi ha relacions moltes que són, jo critico aquestes relacions que són de com es diu? Causa-beneficio? No, en plan... Sí, Sí, de... beneficioses que- pa una de- d'interès. d'interès. Que una persona que és o almenys narcisista, egoista o com siga, s'aprofita d'altres que són més empàtiques Claro. i la persona empàtica no es dona compte. Això. I això, i almenys la persona que és egoista tampoc se'n dona compte de que està aprofitant-se'n. Clar. Però, Són relacions que, igual que Sí. qualsevol tipus de relacions, en les amistats també passen. Jo crec que això també ho vas veient un poc en l'edat. Quan eres més xicoteta, a lo millor no et dones tant compte. Les persones tampoc tenen tan formada la seva personalitat o el que siga, Clar. però, per exemple, quan entres a la universitat sí que vas veient... Jo, per exemple, en el meu cas, he trobat un grup d'amigues he tingut molta sort perquè són molt paregudes a mi i també veig que hi ha gent que pensa molt distint a mi, ja no políticament, sinó de la forma de ser o el que siga, i també tu vas buscant a lo millor un grup que s'adapte més o unes persones que s'adapten més Sí. a tu.
a Sí, lo que també és. te fa sentir, jo per lo menos em sent més segura si estic en un grup de gent, per posar un exemple de generositat. Si estàs en un grup de gent on tot el món és molt generós, que dona tot, que fa molt per tu, fa molts actes de servici per tu, i li naix, tu això ho estàs relaxada i també ho fas igual. O sigui, a mi me naix molt més ser generosa en aquest grup de gent que no si estàs en un ambient que per molt que jo me puga considerar més o menys generosa, si estàs en un grup de gent on veus que cada un mira pa ell, que queda un tros de pizza i diu, pa mi, i en lloc de dir el partim o alguna cosa així, que és un exemple molt visual, però jo crec que s'entén. Sí. En aquests casos sí que jo, dius, estic uns dies, estic a gust amb vosaltres i te pots dur superbé, però és de veres que no el claves tant en la relació tan íntima que pots arribar a tindre en l'altra gent. Clar, perquè és que al final, quan estàs molt de temps amb gent que potser és o molt criticona, o molt... que tenen conductes que no t'agraden o el que siga, per lo que siga, per el tema que siga, acabes i dius, a mi no m'apeteix estar en gent aixina, però no perquè aixina siga lo negatiu, sinó perquè dius, és que jo no sóc aixina i a mi no m'agraden les mateixes coses o no m'agrada gastar el temps igual que elles. A voltes passa. Però no sé, sí que jo crec que hi ha coses que s'apeguen. S'apeguen també. Que jo penso que al final, si el teu grup d'amics tu estàs veient que són gent molt diferent a tu, sí que te va influir. O sigui, jo penso que qui diga no m'influís anar en aquest grup de gent és mentira, perquè al final, si aquesta persona té una actitud o fa unes coses, a tu també potser te dona curiositat de a veure què passa si jo també faig això. I vas provant i vas fent, sobretot en aquesta edat que estem encara Constant canvi. Sí. en constant canvi, exacte. I I quan- forjant un poc la personalitat que tens. Exacto. Entonces, òbviament vas a ser influenciable i d'això depèn molt de qui te rodeges. Tots som influenciables i això no... O sigui, No, jo penso que no és influenciar-se de la gent que tens al voltant no és roïn, però no perdre que ser qui crític. eres tu i qui vols Exacte. ser i tal, perquè hi ha molta gent que sí que canvia segons... Li se nota que ara estan juntant-se amb gent diferent i coses d'aixes. A voltes te dona alegria, però també a voltes te dona pena de veure una persona que era d'una forma i ara potser és millor, o sigui, millor, més similar a lo que tu consideres amic, i després n'hi ha altra gent que eres superamiga d'ella i després veus que canvia molt i dius, pues ja no podem ser tan amics. Però bueno, sí, la vida. I un altre tema és com es veu l'amistat des de diferents etapes, perquè Clar. quan éreu xicotetes, vosaltres com ho veieu igual com ara? No, clar que no. Al final, quan ets xicotet tu tampoc penses molt en el que Clar, fas. quan eres xicoteta no... El concepte d'amistat és molt diferent, és jugar i... Clar, i no penses res, tampoc, no dius, este és amic meu, penses que tots els que juguen Clar, amb tu... penses que tot, Sí. tot el món, tota la classe és la meva amiga. Sí, i fem llistes de els meus el- amics els són i cumpleaños, tots. Claro. els cumpleaños quan eres xicotet convides a tota la classe i és molt divertit també Generalment, això, sí. però perquè no... Sí, I després, en l'adolescència, ja quan entres a l'institut, jo crec que ja hi comença a veure's més de... Pues, n'hi ha grups d'amics on te sents bé, grups d'amics on no tan bé, i ahí ja vas buscant un poc. Sí. Ara, per mi, és una època xula, també. Ara és molt guai, I jo de crec. majors, com Sí. serà? No ho sabem. Està clar que, Tinc bueno, jo un crec que com els interrogant. nostres pares no serà. Perquè jo crec que canvia molt la perspectiva. Vull dir, ara jo crec que es busca, jo què sé, jo vull tindre relacions fortes i intenses i compartir el temps que compartisc ara amb els amics i amigues. Vull que això no es Quan sigui perga. major. M'agradaria. Ara, Home, però els antes nostres no es pares feia així. diuen que no tenen molts amics, però jo veig que sí que tenen amics. Home, tenen Clar. gent amb qui fer coses, però no és igual, no tenen la mateixa Ja, no concepció és... que nosaltres. No tenen confiança en contar tantes coses. Això no ho sé. És més entre ells, No potser. sé. No sé. No sabem com serà. Claro, els nostres pares en concret estan casats i tal, i entonces fan moltes coses per parelles, diguem. Se van de viatge, tal... Claro, i per exemple, viatges amb els amics, això perquè arriba un moment en què es deixa de fer. En teoria es deixa de fer. Jo és Això que no- en faig tants... Ja, tu fas prou, Que igual perdona. fa un D'Erasmus. Amor, Ah, pues vaya. és algo, jo això no ho Són faig. molt- Pues apuntat. Que sort. Pues no puc. Entonces passem ara a la secció? Jo crec que ja en parla prou, eh? Sí, passem a la secció. Hola, xics! Hola, amor. Hola! A veure, jo també penso en, en l'últim tema que estàvem dient de les etapes. Saps què passa? Que els nostres pares també s'han criat en una societat que lo important era tindre fills, casar-se i ja està. Entonces també és diferent, perquè ara per sort donem molta importància a l'amistat. Després jo sí que som molt més major per lo menos que Maria. Que m'agradaria, sí. Sí, 10 anys, no? Sí, sí. Sí. Clar. I a part, crec que és en tots que jo no tinc més de 15 millors amics. Close friends en Instagram. Ja, és que Saps? en Instagram, eh? Sí, sí.
En Instagram és que és I diferent. això sí que es veu, jo crec que això es nota prou en que quan arriba, no sé com es diuen les generacions estes, no? Sí. Que n'hi ha una generació que sí que vol ensenyar molt en Instagram, vol... Que això jo crec que va per generacions, no per manera de ser. Ja. Que sí que el cercle que vol que ho veig potser no és tan gran com els seguidors que té en Instagram, però és més gran que una persona que li dona absolutament igual. Qui ho Claro, veig, és que Instagram cada un gasta d'una manera, per generacions fa molt. I n'hi ha gent que es fa 4 o 5 perfils. I també, exacto, i té I el els millors públic, amics dels millors amics. claro, els millors amics del públic, la Jo privada. això no ho entenc. Jo Oh. tinc, Amor, jo Sí, tinc amor. en la normalitat privada. Ja està. I en la Sí, privada però dels n'hi ha millors gent que amics té. dels teus En la millors privada. amics. No els tinc ja. Els No els tenies, tinc. Els tenia, però que gastava una història cada... Però és que hi ha gent que té en el compte privat millors Privat. amics i pugen coses que dius, això ho podries pujar No, a la normal, A la normal, que abans. públic. Ah, la normal, sí. Després Literal. també pense... Això n'hi haurà gent que no ho entenga molt bé, però bueno. Bueno, sí. A voltes els millors amics, això que no sabem per on tallar, doncs és que n'hi ha millors amics en els que pots parlar d'unes coses i millors amics en els que pots parlar d'altres coses, que no has de ser millor amic i parlar-ho tot en eixes Claro, persones, claro. saps el que vull dir? No sé si Sí, ho hem m'explico. dit, sí. Bueno, Això és guai. i ja... Vos N'hi ha dic molts jo- tipus de relacions i ja està. I totes, si són sanes, són guais. Exacte. Correcte. Quin joc mos portes? Quin Com es diu el joc? Qui és més probable que? Vos Laili Tzu. En Va, és anglès. YouTube ¿Y 2013. quién es más probable que? En Partido castellà. trilingüe. Totalment. Qui és més probable que es convertisca en un actor o actriu famosa? Jo crec que... Quique. Jo de Quique. què? N'hi ha que Sí, ser Ja veureu de Nosaltres 6 anys. nosaltres sí... Bueno, jo no vull. Jo tampoc. A veure, Que jo- si mos diuen... Actor famós en Agres és un poc impossible. No, però... No, no bueno, és perquè... ja veuràs. Si los Però Javis eres el toquen... De tots Ja els veuràs. sí, vale. eres el més probable. Pues jo crec que és Maria. Jo crec que també. Maria és que... Te pinta, home, te pinta. La más súper De És influencer, famosa. de influencer. Qui és més probable que s'enfade per raons més estúpides? Però per què eres el Però pitjor? Teresa també pot ser, eh? És Teresa Capricornios? s'enfada. Els Capricornios són... Bueno, jo no ho sé. Vosaltres Es per sou... l'horòscopo, és per l'horòscopo. El horóscopo... Bueno. Super Jo, al millor és inclús el dia. Sí, a mi em passa, eh? Un dia estic molt més... No, el dia de naixement, dic. Ah! Segons el dia també. Jo perquè crec a mi que... els dies Jo no crec que tu m'importen. no. No? Jo, No, t'enfades per tonteries? No. A voltes. Jo crec que tu Per no. tonteries no. Solen ser Ah. coses més... Jo a vegades m'enfade per tonteries i després dic, pues si sols era que estava pixant més. Si pixes... A mi em tens passa, fam, eh? a mi em passa la calor. Recordatori, Que quan estic a la calor estic pisa, superirascible. dorm. Jo quan fa calor estic superirascible. Quan estic patint calor de que dius, me'n vull posar-me en una... Ja. Amor. Va, dis-me alguna més. Qui és més probable que se n'isca en la seua? Que se n'isca en la seua. Depèn de com... Tal. Ramon. No. De Ramon perquè vosaltres... sempre ho té tot al seu favor. Sí, era en plan de... A més, no come... Va, Comer tu quan li Ramon. dius a ta mare, fem lo que tu dius No. o lo que diu Ramon. Qui se n'irà en la seua? No, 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 Però perquè és estem el confonent millor coses. criteri Eh? Me'n vaig a tirar-me per un pont. No! No, no, Però per no, Ramon. Ramon diu que vol tirar-se per un pont. No. Ah, Esteu passant-se perquè literalment no passa res així. El que passa és que les meues coses estan més premeditades. I entonces... influència. Seguim el teu criteri. Jo quan Sí. tinc... Mos fiem de Ramon. Exacte, jo quan tinc... Bueno, jo sí. Ahí tinc La cosa és que quan, justificant perquè se n'hi sempre en la seua. que quan jo tinc una opinió és perquè la pensa molt. Entonces jo exposo les meves opinions i si... Per exemple, quan parlem del sí, podcast... perquè jo i Teresa no. Pensem. Quan parlem del podcast... Espera, espera que jo de Teresa ara diré una cosa, però quan parlem del podcast, tu i jo lo que decidim normalment és el que jo pense, però perquè jo estic molt de rato pensant en quina cosa serà millor que al fat-me el cap Perquè i sou més tu no ho has impulsiu. pensat tant i entonces, clar, tu no has pensat totes aquestes coses que jo sí. Digues lo mismo. I en lo de teu, tenisses tu sempre en la teua. Però és... Per què? Això és en casa, perquè sóc la del mig i la del mig té que fer-se de notar pa que la vulguin. Amor! Ja està clar. Bueno, Qui és més probable que siga un jefe horrible? Jo. No. Sí, jo crec que no. Jo crec No? que no. No, però si tu Jo no- tens- Jo no vull ser jefe, jo no vull Molt ser però autònom. vosaltres no podeu ser. No vull ser empresari. No, realment. Sí? Elles? Poden fer-se ara una clínica privada o el que siga. No dic perquè no puguen ser jefes, sinó perquè no puguen ser horribles. Horrible. Ah! Entonces yo estic Que de ningú partit. sí pot ser horrible.
És de Bo. veres. No ho sé, no hem sigut mai jefes. Ni horribles. Això jo no ho sé. O sea, jo crec que Jo és molt sí. atrevido dir-ho. Bueno, no ho sabem. Tal. ¿Quién es más probable que se convierta en agricultor? Dic que no. Jo per terres, Cri, cri, però... cri, cri. Jo perquè vaig heretar bancals, però Claro. si fuera per mi... Pero bueno, que van a heredar maquinaria. Qui és més probable que participi en un reality show? jo crec que jo, Quique. però En tampoc quin, no en quin, sé. en quin? Tindries En potencial. tipo... En OT. En OT sí, jo En canto OT. també. En otros que és sí. molt En OT, difícil. pero en plan dins. No pasarles prevenidos, sino dins. Gran hermano, vamos. Ojalá. No, el volaria... The Circle. per The exemple. Circle, baf. Netflix, això és guai. Netflix. És una pel·lícula? No, és No. un reality show. Ah, doncs no. No l'he vist. Super chulo, me encantaría. Tipo esos. I De estrategia de... Pekin Express, Pekin Express. Me encantaría. bof. la travessa... O algo así TV3. de viajar o de trens o de lo que siga, en plan, Viajeros por el orientació. I l'última, qui és més probable que guanyi un concurs de pets? Per quantitat, jo. Per qualitat, jo. Per olor jo no, perquè últimament uno No de estàs cada podent, Jo no 10, no? opino. uno de cada 10 Jo no opino. poden fer olor. Vale, Perquè pas que mentire, que no us detecteu, imagineu-se si no fan olor. vale. Perquè detectaríeu tots. Bueno, entonces hasta así ya. Sí? Perfecte, Hem tot. jugat un ratet. Passem ara a la pregunta del milió, que és si són més agres o més dolces. En esta persona... És que no fa falta ni preguntar-ho. Vale, Mira el vaya. color que porté. Ja, són dolces. Bof, tan color igual. Són Se dolces. camufla. I a més no canvien, quan les coneixes, són igual de dolces. No Que és... bonico. En plan que n'hi ha gent que a priori és borde i després és més dolça. Jo. En elles són dolces des del principi i no canvien. Les... Les 4 R's. Sí. La primera R, recomanació. Vale. Vale. Jo crec que per recomanar vaig a recomanar una cançó d'una amiga meua que és Aitana Natcher i Bien. De agres. l'acaba Claves de de traure, agres. jo crec que és superadequat. Sí. I és la cançó de Fue bonito. Fue bonito mientras duró. Es que Esa canción vos de explique, Lloro, es prefiero. fue bonito mientras duró, pero el estribillo, que es lo més pegadizo, que és que ho tenim en el cap tota la setmana, és Literalment. y lo prefiero así, entonces ha tingut un lapsus. Molt bé. Fue bonito mientras duró. Perfecte. Aitana també Escolta, ha ja. opinat en les històries. No, és fan, és fan. És seguidor. fan, És fan. Vale, la segona R és el refrany. Vale, nosaltres de refrany hem triat qui guarda quan té, menja quan vol, que és un refrany que ells sentim moltes voltes en ma casa. Tots els dies, quasi. Vos ho diuen molt? Sí, sobretot en tema... Quan hem tingut xocolata o coses d'aixes, mos diem, si voleu, guardeu-seu, perquè si no després voldreu més. Claro, la cistella de jutges Sempre de mos han Reis ensenyat com de poder tindre un poc de força de dir no tot ja, no voler tindre-ho tot ja. I també el podem aplicar inclús un poc hasta a les amistats, de dir avui en dia tot el món vol ja tindre amics, ja tot, i al final són coses que es tenen que treballar i tens que anar fent-ho a poc a poc. Entonces, això que quan tingues que ho valores, que ho cuides i que sigues conscient i aprecies el que tens. Perfecte. Perfecte. Molt bé. La tercera R, la reivindicació. Ah, sí. Jo vull reivindicar en tema de, vale, tens amics, però com se cuiden els amics? Pues per mi, lo que jo més demane de les meves amistats i que jo també intente fer, aunque és algo que a mi em costa, és de quan algú te fa algo que te molesta, dir-ho, i saber dir-ho de forma assertiva, perquè o sea, molta gent li passa que te fan algo que te molesta i te'n vas a un altre amic i li dius, és que mira el que m'ha fet, no sé què, i a lo millor l'altra persona ho ha fet des de buscar el millor per tu i ni siquiera s'ha pensat de que això te podia sentar mal. Per això pense que és molt important de dir, mira, això que has fet m'ha fet sentir aixina i Clar. conèixer-te Llavors a tu també- mateixa i dir, vale, per què m'ha sentat mal, per què crec que m'ha fet sentir aixina i dir-li-ho a l'altra persona. I si és el teu amic és que ho va entendre. Claro, i que al final si són persones que tu vols i que vols que estiguin a la teva vida, pues tal. Això m'ho va passar a mi i a Elena en quintos. I després em va escriure... Però Sí, va quedar tot És que a superarreglat. voltes també es poden malinterpretar coses, perquè a lo Sí. millor Claro, estàs a lo millor dius coses en que un no moment- penses que poden En un moment afectar. que t'afecten molt, a lo millor les coses que et puguen dir pel que siga, i a lo millor algú ho diu de broma Sense pensar, i tu clar. t'ho prens mal o algo. Això. Sí, Molt bé, és important, jo crec. Perfecte. Vale, la quarta R és el regalet. Ah, sí. Que mos heu portat. És Oh. una sabateta de pastoreta o de Sí, Ana del perquè- Campo, que és supermona. I, bueno, és que, òbviament, a nosaltres ens recorda a Greix perquè Sí. Sí. soles de I les és gastem que- així
o les vegem per així. Que guai, Es que es algo que nos recuerda un montón así a Agres. Clar, que guai, Que mona, a ma gràcies. mare li agradarà que estigui així. sí, molt bona. Una Y a espardenyeta, distancia, una... vosotros y a todos. Exacto. Tot. Vale, pues. No, la deixa així i es despedim. Vale. Ens despedim, que pena. Teníem ganes de que vinguéreu, tenim ganes de parlar d'aquest tema. I ha sigut perfecte, és superxulo. Perfecte, impossible. Ens ho hem Perfecte, passat bueno. molt bé, ens hem Sí. vist molt. I més bé que s'ho passarem perquè per això som amics. Això dic jo. Exacte. Tenim tot el dia per davant. I lo important no és I lo tot el que, finde. lo que fem així, o sea, que també, sinó lo que fem en la vida real. Exacte. Així que es dem d'ací 2 setmanes, Sí? 2 setmanes, Sí? a les 8 el dimecres. Cada No sé dos què. dimecres a les 8. Cada dos Sí, dimecres. muchas gracias por contarnos. Exacte, gràcies Moltes per gràcies a convidar-nos. vosaltres Per vindre. Que I sabíem per donar-nos que mos feia molta il·lusió. tant de suport en tot el que fem i ser tan guais. Ale, pues, adeu. Adiós. Adéu. No, espera, voleu no volem cantar? Cantem. Ah, sí. Anem Va, a cantem. cantar. Vale. Awimbawe, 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 awimbawe. En la jungla, la verde jungla, dormido está el león. En la jungla, la verde jungla, dormido está el león. Més artista.